I presó provisional és sense fiança per a un jove de 18 anys acusat d'haver agredit sexualment una menor de 14 a Palma. L'agressió s'hauria produït dilluns d'aquesta setmana. D'aquesta manera, l'acusat ha arribat avui als jutjats d'Avinguda Alemanya de Palma per prestar declaració davant del jutjat de violència de gènere. Ahir la víctima ho hauria confessat a sa mare i tot d'una ho varen denunciar. L'agressor va ser detengut per la policia local, però poc després ha passat a mans de la Policia Nacional.